Hola? Vale. Repetim. Bon vespre, moltes gràcies a totes les persones que us heu concentrat aquest vespre aquí a Tarragona. En nom de la Plataforma per la Sanitat Pública del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre passarem a llegir un manifest. Quant val la vida d'una persona de Tarragona? Val el mateix que la d'algú de Barcelona o Girona? Perquè avui en realitat no és així. Fa anys que denunciem una discriminació intolerable. Patir un ictus greu a la nit al Camp de Tarragona o a les Terres de l'Ebre redueix dràsticament les possibilitats de sobreviure o de fer-ho sense seqüeles greus. I això avui és evitable. La trombectomia mecànica és un tractament eficaç, segur i decisiu. Cada minut compta, cada retard condemna i malgrat això aquí no tenim garantit aquest servei les 24 hores. El govern de la Generalitat ens diu que arribarà, però no fins al 2027. Ens demanen paciència, però la pregunta és: qui pot esperar quan està patint un ictus? Fa 6 anys que a l'Hospital de Joan XXIII ja es fan trombectomies. 6 anys. De debò no hi ha hagut temps per garantir un servei permanent? De debò no s'han pogut formar equips humans ni organitzar recursos tècnics? El problema no és tècnic, el problema és de voluntat política i aquesta responsabilitat té noms i cognoms. La consellera de Salut de la Generalitat, Olga Pané, fa 2 anys que té l'encàrrec de garantir la salut de tota la ciutadania. I en aquest temps no s'ha resolt una mancança vital per al nostre territori. Més encara, al principi se'ns va arribar a dir que pel nombre de casos aquest servei no era prioritari. Doncs avui ho diem clar. Cap vida no és poc prioritària. Ens han donat excuses, titulars i promeses, però quan llegim la lletra petita tornem sempre al mateix punt. Retards, indefinició i vides en risc. Mentrestant, massa pacients són traslladats fora del territori i aquests trasllats tenen conseqüències. Morts evitables, discapacitats greus i vides trencades. No és una opinió. Aproximadament un 40% dels pacients arriben massa tard per poder rebre el tractament. Massa tard. I nosaltres ho diem clar, això no és acceptable. Barcelona té 8 centres preparats. Aquí, en canvi, encara discutim si ens ho mereixem. I no acceptem ser ciutadania de segona. Aquesta reivindicació no és política, és humana. L'ictus no entén de partits, ni d'horaris ni de territoris. Avui som aquí perquè sabem que la pressió ciutadana és l'únic que ha mogut l'administració fins ara i per això continuem. Exigim el servei de trombectomia les 24 hores els 7 dies de la setmana, sense més excuses, sense més calendaris que s'allarguin, sense més vides posades en espera. Perquè cada dia de retard té conseqüències i perquè cap vida del Camp de Tarragona o de les Terres de l'Ebre val menys que qualsevol altra. Ni un minut més, ni una vida menys. Sí, pero... Trombotomía ya. Todos, por favor. Trombotomía ya. Trombotomía ya. Trombotomía ya. Trombotomía ya.
Pané, dimisión. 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 Bueno, solo eran 2 consignas. Sabemos todo el mundo que nuestra querida amiga la señora Pané está en la mente de todos nosotros. Por desgracia, las personas que reciben un ictus ya no tienen la mente para pensar en ella, ¿vale? Pero lo tenemos que conseguir. Tenemos que conseguir que las 24 horas el Hospital de Juan 23 tenga este servicio. Nosotros, desde la plataforma, vamos a seguir luchando para que este servicio llegue, pero que no llegue cuando quieren ellos que llegue cuando queramos nosotros que llegue, que es mañana, no hoy, mañana. Dicho esto, quiero dar las gracias a todo el personal. Pensar que la cadena que íbamos a montar y que queríamos, se pidió un permiso tipo concentración, con lo cual no es una manifestación al uso de ir de aquí hasta Juan 23. Nos hubiera gustado llegar a Juan 23, pero como hemos intentado hacer, con una cadena, cogidos uno de la mano hasta el otro y sin hacer ningún corte de tráfico que no nos autorizaban. Pero está visto que el termómetro que hemos querido probar para ver cómo tenemos el ictus aquí en Tarragona, solo funciona con los que estamos aquí, porque hay mucha gente que no les ha importado nada que este servicio esté, y tenemos que hacerle ver a toda la gente que está pasando olímpicamente de este acto que también pueden ser ellos mañana, y vendrán a deciros, oh, hay que luchar, no, había que venir a luchar, ¿vale? Y bueno, desde la plataforma queremos daros las gracias por todo el apoyo que nos estáis dando, tanto a los partidos que han podido venir, que dan el apoyo a esta concentración, y a todos los que estamos luchando por la sanidad. Muchas gracias y esperamos en septiembre hacer otra para decir que ya tenemos el servicio las 24 horas. Muchas gracias.